duel. Amb aquest duel musical, els Zeus té coneixements de música, per tant, podrà jutjar si canta millor Cor de la Ciutat o Vent del Pla. Abans de res, rebem els protagonistes. Bona nit, Cor de la Ciutat! Cor de la Ciutat, aquí a punt de cantar, sí? Sí. Sí. A punt d'enfrontar-vos als vostres rivals? Sí. Sí. Bona nit, Vent del Pla! Aquí. Bona nit. Abans de res, a veure, quin objecte heu portat? Ah, llavors em diuen que anem tard, eh? Ah, m'ha esperat la música. Escolta'm, quin objecte heu portat, Cor de la Ciutat, per posar a la càpsula del temps que enviarem a l'espai? La Mona ens ho explica, però jo només dic el rètol. El rètol. Hem portat el rètol de Camperis. L'obert i tancat. Molt bé, per què el rètol de Camperis? Perquè penso que és molt significatiu, no?, del Cor de la Ciutat. Ha estat temporades obert, ha estat temporades tancat. I que esperem que molt de temps segueixi obert. Molt bé, doncs posa'l per la banda de l'obert. Vinga, dipositem aquest objecte a la càpsula del temps. Vent del Pla, qui m'ho explica? Mònica, m'ho expliques tu, quin objecte heu triat? Nosaltres hem portat un guió amb el rotulador. Pal de paller de tota sèrie, i això és amb el que nosaltres ens subratllem la nostra lletra, el que hem d'empullar. Molt bé, o sigui, els del TEN han portat unes fitxes amb les notícies d'avui, i vosaltres un guió d'un capítol real de Vent del Pla, amb aquest rotulador fluorescent amb el qual el subratlleu tot. Doncs vinga, també el pots dipositar allà. L'objecte que Vent del Pla deixa a la càpsula del temps. A veure. Un capítol dels que ja han passat o s'ha de veure encara? No, s'ha de veure aquest. Oi, doncs, fantàstic. No, allò no ho pot veure ningú. Queda així. Ja en parlarem al final. Queda així, de moment. A veure, Salvador, explica'ls quin duel hauran de fer ara ells. Doncs mira, és un duel, perquè ja m'ho han explicat, de garrotins. El que en alguns jocs se'n diuen corrandes, també. Que es tracta d'improvisar lletres al·lusives a alguna cosa. Suposo que seran al·lusives a la tele o a les sèries, als seus pobles, etc. I ara un, ara l'altre, anar fent aquestes patacades, també se'n diu. Però aquí en direm garrotins, que és a moltes comarques en diuen així. I apa, i a veure qui ho fa millor. Molt bé, necessitem micròfons. Teniu els micros a punts, company? Doncs vinga, dos micròfons per Vent del Pla, dos pel Cor de la Ciutat, que aquí ningú es queixi, eh? Dos micros aquí, dos micros cap allà. Ho tenim tot a punt. Vinga, falta aquí un micro. Qui vol començar? Qui començarà? Vosaltres. Bueno, escolta, que soni la música dels Ai, Ai, Ai i que comenci qui vulgui. Vinga, música, Ai, Ai, Ai. Som-hi, va. Ai, garrote. Ai, garrota. Canla, vera, vera, vera. Ai, garrote. Garrota. Ara que som aquí, jo ho vaig cantant. Venim tots a la festa, companyes i companys, que aquest any TV3 ens fa 25 anys. Pareu-vos que vinc. La tramuntana i el Vent del Pla és el milloret que hi ha. En canvi, el Cor de la Ciutat ja està una mica matxacat. Garrotant, ara que sóc aquí jo vaig cantant. Venim tots a la festa, companyes i companys, que aquest any TV3 ens fa 25 anys. Vinga, Mone! Vinga! Això ho teniu mal entès. Com Sant Andreu i el Cor no hi ha res. Molts més capítols hem gravat i set nits del cor hem celebrat. Garrotant, ara que sóc aquí jo vaig cantant.
ara que sóc aquí jo ho vaig cantant. Venim tots a la festa, companyes i companys, que aquest any TV3 ens fa 25 anys. Viure al camp és un puntàs. I més nosaltres tenim en Mont-ras. I les croquetes de la Marcela. I un veterinari petit xela. De Garrotam, ara que sóc aquí jo vaig cantant. Venim tots a la festa, companyes i companys, que aquest any TV3 ens fa 25 anys. Quina gràcia que ens feu, aquests a poble res no sabeu. Mira un taxi que trenca la pana. Mira la remei amb la pinça birmana. Garrotam, ara que sóc aquí jo vaig cantant. Venim tots a la festa, companyes i companys, que aquest any TV3 ens fa 25 anys. A veure què diuen. La Tret, el David, la Isona i el Biel. Que són més dolços que la mel. En canvi, el Peris, quina maneller. I la Isabeleta no és cap angelet. Oh! Ah, vinga! Oh! La Garrotin, la Garrotan, ara que sóc aquí jo ho vaig cantant. Venim tots a la festa, companyes i companys, que aquest any TV3 em fa 25 anys. A veure, un moment, sisplau. M'han agradat molt aquests garrotins, però l'Enric i jo voldrem fer un altre ritme, si em permets. Mestre? Mestre, un, dos, tres. Tothom amunt! Espectacular, eh? I això ho heu improvisat així sobre la marxa, no? Sí. Molt bé, molt bé. Tenim una cosa per dir-ho ara mateix. Sí, sí, que no us passin guions l'any que ve, no, eh? Tot em sense guió. Ara ho entenc, que pugui fer un cada dia. Clar, clar, perquè improvisen. Què? Un empat, no? O com ho fem, això? Jo crec que sí, perquè... A veure, per una part hi havia molt professionalisme musical, però, esclar, aquesta versió hip-hop del final... Sí. Ens ha d'escoltar, ens ha d'escoltar, sí, sí. Empat. En fi, que Vent del Pla... Recordem que Vent del Pla dilluns i dimarts torna a començar ja Vent del Pla la temporada. Cor de la Ciutat ha començat aquesta setmana i també us tindrem durant tota la temporada. Aquí és un plaer que avui hagueu sigut també la nit 25. Us rematem amb una rumba dels Ai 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 que han fet expressament per aquesta nit. Ai Ai Ai, endavant! Som-hi! Tothom pot venir a la festa. Hi ha 25 espelmes bufent fora TV3. TV3, 25 anys. Sentir sempre i cada dia. TV3, 25 anys.